Pensamos que este evento puede ser muy interesante, ¿no? Porque esta tecnología, la realidad inmersiva, virtual, etcétera, va a ser utilizada en muy diferentes entornos. Nosotros estamos más especializados, lógicamente, en el entorno clínico, asistencial, con pacientes o con personas a las que tenemos que reducir el estrés o aumentar el bienestar psicológico, pero nos va a permitir tener una visión amplia de los diferentes campos donde se puede utilizar. Y luego encontramos sinergias que van a poder potenciar todos los trabajos que estamos haciendo con esta tecnología en muy diferentes entornos y pacientes. I vam incloure aquesta tecnologia immersiva gràcies al que vam veure una sèrie de potencial que creiem que amb les persones a les que nosaltres estem atenent, no? Les que donem suport, podia servir com una intervenció més al que estem fent actualment. I a més això ens ajuda a potenciar aquesta intervenció perquè és una eina motivadora, és una eina que creiem que pot agradar molt a les persones a les que atenem, i a més està a l'avantguarda de tot el tema de les noves tecnologies. Poder afegir aquesta eina realment ens ajuda a nosaltres també a poder evolucionar. Podem dir que després d'aquest esdeveniment encara sortim amb més idees, perquè en veure els diferents col·lectius i els diferents públics als que s'adreça aquesta tecnologia o les pràctiques que s'estan portant a terme, a nosaltres ens fan entendre que malgrat pensàvem que estàvem fent moltes coses, encara en podem fer moltes més. Ha sigut un espai realment molt gratificant per poder entendre moltes coses, per poder compartir, per poder fer transferència de coneixements, per crear xarxa, i era el que buscava Bromix, el que buscava Suara, i el que teníem ganes que tots plegats poguéssim arribar a crear fins i tot un projecte que en un futur potser fins i tot podria tenir aspiracions acadèmiques com ja algunes organitzacions ja en tenen, i considerem que poder formar part d'aquest projecte és un luxe.